Hola, em dic Elisa, vaig a tercer curs del Col·le Vedruna Immaculada. Avui us parlaré, com ho he dit al vídeo d'abans, de les parts de les flors i de la seva fórmula. La flor és la part de la planta que es veu més. És l'òrgan reproductor de les plantes. Quines són les parts d'una planta? Mirarem aquest roser per descobrir-ho. Això són els pètals. El conjunt de pètals es diu corol·la. Aquí hi ha els sèpals. El conjunt de sèpals es diu calze. Ara, per veure millor quines són les parts d'una planta, anirem cap a aquests tulipans. Comencem per dintre. Això són els estams, al voltant del pistil. Aquesta és l'antera i a sobre de l'antera hi ha el pol·len. Això verd és el filament. Estams són els òrgans masculins d'una planta. Aquí, al centre, veiem el pistil. Aquí hi ha l'oval. Això és l'estil, el palet aquest. I això és l'estigma, el groc de dalt. Estil és l'òrgan femení de les plantes. Ara us ensenyaré la funció de la flor, la pol·linització. És quan el pol·len va des de l'estam al pistil i aquesta funció la fan normalment o els insectes com les abelles i les papallones, o el vent. I la segona funció és la fecundació. És el moment de la unió del pol·len i l'òval amb l'òvul i així naixerà una fruita. A nosaltres ens agraden la flor perquè són de molts diferents colors, però no ho fan per nosaltres, en canvi ho fan pels insectes. I així criden més atenció i volen que els insectes els ajudin a fer la pol·linització. Ara us ensenyaré com fer la fórmula d'una flor. Oi que vosaltres penseu que les fórmules són només de matemàtiques? Doncs no, les flors també tenen la seva fórmula. Primer, per fer la fórmula, tenim que mirar molt bé la flor. Primer de tot, tenim que mirar si la flor és simètrica o no. Què vol dir simètrica? Simètrica significa que si parteixes així, o com sigui, sempre serà igual. Si és simètrica, tenim que posar com una estrelleta o un floc de neu al principi de la fórmula. Després hem de mirar si la planta té òrgans femenins. El pistil sí que té. I després, si té òrgan masculí, estams sí que té. I ara ho posem en la fórmula. Això és el senyal de femení i aquesta fletxeta és la de masculí. Ara tenim que comptar quants pètals té. A veure, té 6 pètals en total. Tenim que mirar quants té en cada filera. En una filera té 3 i en l'altra també. I ara en la fórmula ens apuntem els pètals amb una lletra P i ara fem un 3 que té en una filera 3 més l'altra filera 3 i en igual fan 6 i això no ho apuntem. Ara ens falta el de dins. Tenim que comptar quants estams té. Té el mateix, 3 més 3. Però ara ja no tenim que posar una E. Tenim que posar una A d'Androceu, que és en latí, perquè tots els botànics fan servir el latí per fer això. Ho apuntem amb una A i fem una altra vegada 3 més 3. Però recordem que aquesta A vol dir estams. Ara ens falta només el pistil. Tindrem que posar
que l'estigma per quan està partida. Veieu aquestes 3 cosetes? Doncs significa que està partida per 3. Però no posarem una P de pistil, sinó posarem una G de guinitsell, que també ve de latí. Guinitsell i l'estigma, com que té 3, posem un 3. Us felicito, hem fet una fórmula del tulipà de la família Liliaceae. Hi ha moltes famílies més i cada flor d'aquesta família té una fórmula diferent i segur que les descobrirem al col·le. Adeu a tothom, petonets, us trobo a faltar!